L'Ajuntament de Tarragona iniciarà la setmana vinent els primers tallers participatius del POM d'aquest 2023. La primera sessió serà a la Peralta. Dimarts, a les 6 del vespre, els seus veïns estan citats a la Casa Canals. Es plantejarà, per exemple, si ha de ser peatonal o bé com es comptabilitza l'ús privat amb la protecció del patrimoni. Com ja es va fer durant el desembre a les zones de Ponent i Nord, aquesta segona tongada programa un total de 7 tallers fins a inicis de febrer. Per primera vegada, però, també s'organitzen passejades sobre el terreny per conèixer les opcions d'ordenació urbanística de cada espai. Per exemple, el primer itinerari es desenvoluparà al Parc del Francolí el pròxim 14 de gener. L'experiència es repetirà el 28 de gener a l'Anella Verda i la Budellera i l'11 de febrer a la zona de la carretera Nacional 340 i l'Horta Gran. Les passejades i els tallers són gratuïts i oberts a tothom, encara que cal inscriure-s'hi prèviament a través del portal de participació de l'Ajuntament. Tot plegat es fa perquè la ciutadania pugui dir la seva i aportar propostes sobre com ha de ser la ciutat en un futur. De fet, a través del web també s'hi poden traslladar idees. La qüestió és que l'Ajuntament ha de redactar un nou POM, el document que defineix la transformació i les línies de creixement de Tarragona. I ara, en aquesta primera fase, les aportacions que es recullen serviran per marcar els objectius generals del nou POM i algunes directrius a tenir en compte.